El Delta de l'Ebre tornarà a dansar del 14 al 27 de juliol amb la celebració del 10è Festival del Tebre Dansa, que reunirà a Deltebre un total de 200 artistes de 50 països diferents, xifra que posiciona aquest certament com el festival de dansa més important d'Europa pel que fa a formació. A banda d'aquestes jornades de treball pedagògic, el Festival del Tebre Dansa també combinarà cursos d'iniciació amb espectacles de dansa, circ, música i també espectacles de creació pròpies de Deltebre Dansa. El director del festival, Roberto Olivan, ha visitat el plató de Canal 21 Ebre i ha fet un balanç molt positiu dels 10 anys de vida del festival. El coreògraf i ballarí també ha destacat el fet que el festival es realitzi a Deltebre, ja que representa un plus important del certamen. Fai que Deltebre és un plus, perquè la gent està acostumada a treballar a les grans ciutats. Aquí mos ve, de veritat, allò, l'estereotip. Mos ve gent de, no, pues ve gent de Nova York, expressament aquí a Deltebre, perquè han sentit parlar d'un lloc on hi ha arròs, i no sé, que la gent està acampada i que tot este caliu és un plus. Llavors, tot junt és la bomba atòmica. Aquí a les Terres de l'Ebre hi ha molt de talent i jo tinc ganes ja de que la gent comencéssim a assumir que tenim un talent i que tenim ganes de venir a veure-nos que us oferim, oferirem alguna cosa en qualitat. En aquesta edició de Deltebre Dansa destaquen noms com Linda Capatenay i Josep Frusec, que oferiran l'espectacle Rutels Root o l'actuació de Kulvik, una fusió de hip-hop amb la música electrònica, blues, jazz funk o reggae. En quant a circ, destaca l'actuació de Pepa Plana, referent nacional en aquest gènere. Deltebre Dansa també comptarà amb concerts musicals, com és el cas del grup ebrenc Boira. A banda, hi haurà un seguit de tallers que conformaran les jornades de treball pedagògic per als professionals que hi formaran part del festival. Olivan també ha volgut destacar l'objectiu del festival per apropar l'art contemporani en les seves diverses disciplines a la comunitat autòctona a través de cursos com Introducció a la dansa contemporània, Dansa en família o un taller d'iniciació a Bollywood. Tots els espectacles del festival són d'entrada gratuïta. El calendari d'aquesta edició es pot trobar al web www.deltebredansa.cat.